mai s'acaba. Som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som el poble per construir. Aquí tengo una orden de registro. Estamos aquí por un delito de terrorismo. No puede ser. Tiene que ser un error. No nos equivocamos. El ejército del Fénix. ¿Y esto qué es? Sí, bueno, el nombre lo saqué del libro de Harry Potter. Enviaste un email con amenazas terroristas. Por eso estás aquí. Jo no he amenaçat a ningú. Li podrien acabar demanant 8 anys de reformatori. Eni, estic el diari. Què fas aquí tant d'hora? Doncs que ha vist el diari. No vull que hi tornis a parlar més. A la meva filla la van acusar de terrorisme sense proves i la van tancar 6 anys a la presó. És una guerra i l'Eric és una altra víctima. Hem d'anar a la premsa. Hem de dir la veritat als diaris. No veus que hi ha molt malpat? Què vols, que trenqui la cara pel carrer? La cara ja me l'han trencada. Em tancaran. Abans fotrem el camp del país.